Turistes concentrats llegint els horaris de l'autobús. Molts dels que volen visitar el far de Formentor opten pel transport públic. És molt millor. Va ser molt estressant pel meu home conduir per allà. Realment estem molt, molt confoses amb la informació. Vol demanar bus, però no sabem si estarà ple. Jo crec que va millor. Antes estava peor, però ara quan corten aquí abajo que ja completen el pàrquing, està un poquitín més desahogado. Llombarda, avui que vi a Formentor, el semàfor de la rotonda del port de Pollença ajuda a pacificar el trànsit fins als aparcaments de la platja de Formentor, amb capacitat per 350 minuts. Quan se'n supera la cabuda, es fa el tram. Avui el dia està tranquil, una frase molt divertida. The access by car is closed, so what you have to do is to park there and take a bus from this corner. Aquí, són bosses puntuals i cotxes finitjats. Des de l'1 de juny i fins al proper 30 de setembre, entre les 10 del matí i les 10 i mitja del capvespre, no es pot accedir al far de Formentor. Només ho poden fer aquells vehicles que hagin sol·licitat amb el manco 3 dies d'antelació una autorització a la DGT o pujar en transport públic. Es tracta d'una mesura que desperta confusió entre alguns turistes i també residents. Sí, una mica confosos. Hem vingut en cotxe i al Maps no està escrit que no puguem venir en cotxe. Muy clara la verdad que no. Pero sí que nos habían dicho que igual sí que había que dejar el coche y seguir en bus. No entiendo muy bien abajo porque ponen acceso libre. Las restricciones de Formentor continuarán hasta el 30 de septiembre.